mica. Crec que ha sigut un bon espectacle. Crec que ens hem fet tots una bona feina. Crec que és un grup maco. Ens hem entès tots molt bé i crec que hem portat una bona energia al públic i que es nota les ganes que teníem de tornar. Durant aquest setembre, aquest passat, vaig fer el certamen de Barcelona, al Teatre Nacional, i llavors vaig fer el Lipstage del Summer allà al Teatre Grec aquest estiu. I llavors aquest ha sigut com el, amb més gathering català, no? Amb més de gent catalana. Un plaer sempre ballar a casa, que va venir la família i tot, i, bueno, i està molt bé també ballar amb gent d'altres companyies perquè veus com treballen i tot, i és un plaer, la veritat, i ojalà es pugui fer cada any. Dóna gust, no, que no s'hagin de complicar massa per poder-ne gaudir, no, de la feina que tenim ara, i no hagin de viatjar fins on estem nosaltres i que els hi puguem portar nosaltres això a casa. Ens hem conegut tots, no ens coneixíem la majoria, i hem fet amistat molt ràpid. És una experiència molt bona per tots els ballarins que estem arreu del món. Així també se'ns coneix a la nostra terra, ja que moltes vegades et coneixen més fora que dins. A veure si amb aquest event que ha estat organitzat ara podem créixer també a casa, igual que estem creixent fora de casa. Thank you.